Els tres Pinto, la tercera posició és per su Neuranxa. Més endarrere, els quatre Bandolera, el cinc Licos i el sis Varenna. A mitjan de rodol, destacat davant els tres Pinto, segona posició per els dos Juc Gran Champ, tercer su Neuran Champ, que va d'un seu costat en els quatre Bandolera. Sortint de revolts, avantatge per els tres Pinto, segona posició per els dos Juc Gran Champ, la tercera posició, els quatre Bandolera, més enrere queda su Neuran Champ. A 150 metres per la línia meta d'aquesta corguda mini-trot, destacat a davant els tres Pintos, la segona posició la lluita els dos Juc Gran Champ amb els quatre Bandolera, més enrere la quarta posició per su Neuran Champ. Entrant en els darrers 50 metres, destacat en primera posició els tres Pinto, més enrere en segona posició els quatre Bandolera, a meta s'imposa els tres Pinto, la segona posició arriba els quatre Bandolera, la tercera posició per els dos, Juc Gran Champ, més enrere, su Neuran Champ i el sis, Varenna. En tercera posició es col·loca el sis, Varenna, després està desqualificat el quatre, Bandolera. També distanciat, su Neuran Champ.